Aquest és el moment que Joves Llança sembla que voluntàriament des del primer pis, després de l'impacte molt alterat, surt de l'hotel. Aquí és on transcorren els fets que el pare considera polèmics. Quan es veu a la Guàrdia Civil, atenen el jove. The police were brutal. The beating with batons, they put batons across his throat. Crec que la policia va actuar amb brutalitat. El van colpejar en la porra, la van posar en el coll i la gent cridava darrere, atureu, que el matareu. Pareix que va estar estirat a terra 20 minuts fins que va arribar l'ambulància. La família estudia prendre accions legals contra la Guàrdia Civil mentre que els agents asseguren que l'actuació va ser impecable. El pare també ha conegut avui els resultats de l'autòpsia. L'Institut de Medicina Legal confirma que l'Aulot va consumir drogues i que va patir un atac al cor. Assumeix que podria haver consumit drogues, però la qüestió és aclarir si mentrestant es va usar una força excessiva que li va produir un atac de cor. Aquest cas ha tingut un ampli ressò als mitjans britànics, la BBC i altres mitjans que qüestionen la versió oficial. De fet, fins aquí s'ha desplaçat un equip de periodistes per parlar directament amb testimonis que van actuar. Vull parlar amb testimonis. Els mitjans de comunicació del Regne Unit diuen que la policia va actuar amb força. Ells asseguren que el jove va ser una víctima. Està previst que en 6 dies el cos sigui repatriat al seu país.